Ja! Ha! Ha! Ja! I... Els de la dinastia Tao no són burros. Aquests zombis són més poderosos que els anteriors. Si això s'allarga, perdran avantatge. No pot ser. Ja m'he cansat. Corona! Ara veureu! Cou, cou, purihuempe! Què és això? Són trossos de gel. Increïble. Jo creia que el senyor Yu era algú molt especial. Però aquest noi, en Horo Horo, també és impressionant. No sabia que els xamans fossin tan sorprenents. Són mega sorprenents! Perdoneu-me que us hagi ficat en això. Què? Possiblement ells van robar les meves coses. Suposo que com a mínim heu sentit el rumor de la gran lluita de xamans de Tòquio. Jo he vingut aquí per participar en aquest torneig. Però algú es va atrevir a robar-me totes les coses. I quan les estàveu buscant en el moment més insospitat van aparèixer. Després, els vaig estar vigilant varis dies prop de casa seva sense menjar ni dormir, fins que no vaig poder més. No sé d'on dimonis venen, però estan molt equivocats si ens volien fer mal. Aquests tios són de la dinastia Tao i ens han estat vigilant des de fa dies. Eh? Potser no t'ho han robat ells, Horo Horo. En poques paraules, t'has liat. Així què ha passat amb el meu equipatge? Comissaria. Amb la policia? La policia ha dit que es va endur les teves coses perquè eren una molèstia pels vianants. Quina vergonya! Què? Bé, això li pot passar a qualsevol. Yu, Eh? ja ens veurem a la lluita de xamans. I tant! Doncs sí, ja falta molt poc perquè comenci la lluita de xamans. És un xaman. Oscar. Hola, us he retrasat molt. Puc saber què hi fas aquí? Pensant-ho bé no tinc on anar, així que no em sembla mala idea quedar-me uns dies més a la pensió. L'aigua està perfecta. Per què no et banyes? Supertècnica no revelada 2. Altre cop. El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis, algun dia jo també creuré que